Hola, què tal? Soc Ricardo Ventura del canal de YouTube Aprèn València en línia i avui vinc a recomanar-vos aquest llibre, el títol del qual és Unos cuantos cuentos cortos, de Paco Durán. Aquest llibre és un compendi, una recopilació de diversos relats escrits per aquest autor de Castelló. Al ser un compendi de relats, la temàtica és molt diferent entre ells. Podem trobar des d'un microrelat de 6 o 7 línies fins un on apareix la metaficció, on el propi escriptor és un dels personatges i està intentant escriure un relat per al seu llibre. Principalment tinc 2 raons per les quals recomanar-vos aquest llibre. La primera és que al tractar-se de relats i microrelats té una lectura molt àgil i bastant ràpida, i la segona de les raons és que té la característica que tenen els bons relats, i és que quan els llegeixes per segona o tercera vegada trobes detalls, te n'adones de coses que no vas captar en la primera llegida, i això fa que siguin molt més interessants. Doncs res, espero que us agrade. Adeu!